Nosaltres sempre anem de cara. I si el president de la Generalitat està disposat a rectificar les seves polítiques, estem disposats a parlar del que convingui, com des del primer dia. Nosaltres ens vam posar molt de cara afavorint la seva investidura. Es van posar molt de cara a la pròrroga pressupostària. Ens van posar molt de cara a les necessitats d'un govern que havia d'aprovar un pressupost i nosaltres només li vam posar una condició, que és que renunciés temporalment a reduir un impost i malauradament doncs, no va ser acceptat aquest plantejament i el president Mas va decidir acordar amb el PP, a part de que era un acord que pel que sembla té una projecció, els pressupostos també pel 2012 i unes concrecions molt clares en temes municipals a Badalona, Castelldefels o la pròpia Diputació de Barcelona. Per tant, ell té un acord, ens diu que estiguem disposats a parlar i estem disposats a parlar, però la pregunta és, ell està disposat a rectificar? Perquè el senyor Mas està demostrant una flexibilitat realment digna de contorsionista, la mateixa persona que el mateix dia es felicita de l'ascens de l'independentisme mentre intenta justificar un pacte amb el Partit Popular. Un any després de la manifestació en rebuig de la sentència del Tribunal Constitucional a la qual hi érem tots els partits llevat precisament del Partit Popular. Per tant, en fi, li demanem al senyor Mas una mica més de coherència, una mica més de claredat i una mica més, efectivament, d'anar de cara als problemes. Per exemple, em podria ja resoldre un, i és cessar avui mateix el seu conseller d'Empresa i Ocupació que condemna la meitat dels aturats a un atur permanent. Creiem que no és la manera d'afrontar una situació difícil. Tampoc seria manera dir que serà una solució ràpida i per tothom, però un conseller que renuncia a l'objectiu de reciclar els treballadors, de proporcionar formació ocupacional, de buscar nous camins, de buscar un canvi de model econòmic, que ja diu que la meitat dels aturats estan condemnats de per vida a mantenir-se en aquesta situació, no és la persona que el nostre país necessita al capdavant de les polítiques d'ocupació i de formació ocupacional.